Hem viscut uns mesos molt intensos. El coronavirus ha canviat la manera de relacionar-nos amb les nostres amistats i la nostra família. El nou context ha modificat els nostres hàbits educatius i professionals. Les situacions de por i dol han fet visible la vulnerabilitat humana. De sobte, ha pres més importància que mai la cura de les persones i de la seva emocionalitat. Quan canvia el nostre marc de vida, necessitem adaptar-nos-hi. Tenir recursos emocionals individuals i col·lectius ens ajuden a aquesta adaptació i a cuidar la nostra salut emocional. Necessitem desenvolupar la nostra resiliència individual i comunitària per afrontar les adversitats de manera conscient, segura i positiva, sobreposar-nos a la nova situació i sortir-ne reforçades. En la resiliència són clau els bons hàbits emocionals. Per aquest motiu, necessitem socialitzar l'educació emocional. Per aconseguir la socialització de l'educació emocional, és indispensable el compromís de governs, centres educatius, centres de salut, mitjans de comunicació, organitzacions i associacions i veïns i veïnes d'arreu. Socialitzar l'educació emocional és la solució per la salut emocional individual i comunitària.